Bueno, pues és un artista que ve a presentar-nos un projecte a l'escola i ve a les classes, fa unes sessions amb els nens des d'infantil fins a primària i ens proposa un projecte per tal de treballar la creativitat, la imaginació dels nens, per treure allò que tenen dins i que no poden treure amb activitats que són del dia a dia i en general per treure la creativitat que tenen cada nen i cada nena, no? I que potser amb les rutines i amb el que fem dia a dia no els hi podem arribar fins allà. Una sessió d'art class amb el Lluís, l'artista, proporciona una mica el que és la motivació intrínseca de cada nen, que ells se sentin a gust, que puguin treure tot el que tenen ells a dins a nivell d'art i puguin transmetre una mica la seva manera de ser, la seva manera d'estar amb altres persones i transmetre-ho en les obres d'art que fan en cada sessió. Primer perquè els nens estan investigant i treballant i molts d'ells, clar que hi ha nens que tu els demanes un exercici i no t'ho fan, però això és normal. Aquí la base de tot, per mi, el més important és inculcar als nens que no han de tindre por a equivocar-se. D'aquí que la goma d'esborrar no ha d'estar, i que es poden equivocar tantes vegades, però clar, el sistema tan fàcil d'esborrar amb una goma, això s'ha d'eliminar, sinó que han de pensar com rectificar, no? I sobretot que no tinguin por, a veure, que no em portes un exercici, jo no m'enfado. No participaràs de l'activitat, però ja està, ja t'ho donaràs compte. Quan vegis que és divertida, que no participar és un error i ja t'activaràs per la pròxima vegada. I el que no s'activa, perquè potser és un coco en filosofia, no ho sé, m'és igual, és a dir, no és la meva... Jo no vinc aquí a crear artistes, a que siguin, jo vull que siguin artistes, no, vull que sapiguin solucionar problemes creativament. A veure, nosaltres quan ens arriba un projecte d'aquest tipus, clar, nosaltres estem molt oberts i ens engresquem molt ràpidament, no? I com que és un tema que ens agrada molt, doncs ràpidament diem, no, per un cicle no, volem tota l'escola, que és el que ens ha passat amb aquest projecte, no? Nosaltres ja des de fa 2 cursos que estem fent un projecte anual per treballar un tema específic amb tots els alumnes i intentar que participin les famílies. I clar, quan ens va arribar aquest projecte des de l'Ajuntament van dir aprofitem, perfecte, ja tenim el projecte anual que nosaltres volíem treballar. I llavors amb això intentar que a partir d'aquí buscar nous projectes, intentar veure si podem nosaltres proposar a l'Ajuntament i que l'Ajuntament també ens aporti idees per poder continuar treballant amb aquesta dinàmica. I ara, per exemple, si fem aquest projecte que després es farà al Centre d'Art del municipi, els pares poden participar i es fa més de barri, no tenim pla d'entorn, però queda una cosa més de barri, de col·laborar amb els pares, amb els veïns, amb la gent que està al voltant de la nostra escola i que pot conèixer què és el que s'està fent. La veritat és que crec que el fet d'haver tingut la possibilitat de participar d'aquest projecte ha fet que els nostres alumnes hagin après no només el fet d'utilitzar pintura o de conèixer, si hem vist un vídeo de Picasso, un vídeo de, no sé, de qualsevol altra cosa, el fet d'apreciar l'art en si, que tot el que es fa utilitzant la imaginació, utilitzant la creativitat, és art. Des d'un xorrete de pintura fins a un dibuix allà amb tots els detalls, un retrat. I crec que és una activitat que haurien de fer, jo no sé si totes les escoles, perquè crec que la plàstica a primària particularment queda bastant coixa, tancada per la geometria, tancada per la poca coneixença que alguns mestres tenim d'aquesta àrea, encara que ens agradaria saber-ne més. I llavors crec que el fet de poder aprendre, ja no només els nens, sinó tu com a adult, tu com a mestre, aprendre, no sé, a fer veure l'art com el que realment és, una expressió dels teus sentiments, del teu estat d'ànim, de la situació política del teu país, també, de vegades, i crec que això també és important perquè de vegades està infravalorada aquesta àrea, és com que està allà, no igual que la música, i no fa falta esforçar-s'hi gaire, i crec que és una àrea que aporta realment molt als nens.
Bueno, saps què passa? Que el gran problema de la plàstica que tenim a les escoles és que ens basem sempre en models. Jo recordo haver entrat a escoles on a la tardor encara s'agafaven fulles i es pintaven. Això ho vaig fer jo quan anava a EGB. No ha variat. Aquí no, o sigui, aquí hem de canviar, no? I són aquestes petites coses i sobretot que vegin que el tema de la plàstica o l'art no és una cosa sense importància, que té molta importància. Independentment de que després tu siguis creatiu, sí, no, tots són creatius, vulguis aplicar la creativitat amb el tema de l'art, no? Però jo crec que és superimportant, molt, molt important, bàsic, perquè estudi matemàtiques, perquè treballi una obra o perquè el que sigui, perquè un paleta, millor, si aquesta creativitat té potenciada, podrà solucionar molts problemes que potser, què sé, és un exemple, no? Però imagina't que agafa matemàtiques, ciències, biologia, li demanaran creativitat. A la força. No? És bàsic. No, que els nens al principi estan una mica més tancats o més quiets, com més acovardats, no? A l'hora de veure un estrany realment entrar a la classe, no estan acostumats. Des que entren a primària, primer, van veient tots els mestres que estan a l'escola i saben que tard o d'hora, mira, em farà matemàtiques, o la tindré de tutora a quart, o la tindré de castellà a sisè, no? Però clar, és el veure fet una persona estranya, entrar a la classe i que els ensenya tantes coses, que es posa realment al seu nivell i els fa veure coses que d'una altra manera ni els seus pares ni nosaltres potser tampoc no serem capaços de fer. I crec que és molt positiu el fet de que vegin tot això, que experimentin amb pintura, sempre els estem demanant. No sortiu de la ratlla, perquè els nens grans no se surten de la ratlla, no? Lo típic. I aquí no, és igual, tira la pintura com sigui, no importa, és art, no? Expresses el que tu vulguis, no has de cenyir-te a unes normes estrictes, no? Sinó expressa't com més t'agradi. I crec que això és una cosa que els tenim bastant cohibits o bastant restringits en aquest sentit. I per tant crec que per això és molt important. Sí que es nota molt la diferència entre quan ve ella a fer les sessions, perquè és una persona diferent, que potser no tenen tanta confiança, que no passa amb el mestre o amb el tutor, i és una manera de que se senten potser més tranquils, poden ser com ells són, no és que amb nosaltres tampoc no ho siguin, però potser ens tenen més de respecte i amb ell els hi treu, la seva manera de ser també els hi treu que estiguin més creatius, més receptius cap a les coses que proposa l'artista. Una altra cosa a nosaltres, el que més ens ha agradat d'aquest projecte és que els nens han estat fent un treball que diuen, a veure, nosaltres a l'escola aparellada què estem fent? Doncs estem fent plàstica i clar, de cara als pares estan fent un treball de plàstica. Però després ells veuran que aquest treball que han fet a la seva escola el veurà tot Sant Boi. Aniran a un centre d'art, que és una cosa molt important, és un lloc on pot accedir qualsevol persona de Sant Boi a veure una exposició que han fet els nens de la nostra escola. Llavors, per ells li han donat aquest significat i tenen aquest aprenentatge significatiu de fer una cosa per alguna cosa, per demostrar què és el que saben fer i la seva creativitat que arribi a tot el municipi, i ho trobem molt important, això. Jo vinc de l'art contemporani i m'he apropat al tema de l'educació. M'he apropat. Jo no pertenc a aquest món i aquest. Jo vinc de l'art contemporani i la meva especialitat és art. És l'art en general i art contemporani com a treball. Repetir, el projecte té una validesa de 2 anys, 2 anys i mig. Porto any i pico ara, em queda un any de projecte, perquè la meva forma de treballar és així. És a dir, jo vaig començar a donar molta xerrada, menjava el coco i donava xerrades de tema educatiu, no? I clar, ja em deia, bueno, y todo esto que me dice la has puesto a la práctica? Diu, no, però creo que sí. I aquest creo que sí va ser el que em va fer oferir el projecte i vindre jo. És molt complicat continuar perquè a mi el que m'interessa és estar jo, sinó que a Vilanova em va passar el mateix, volien que aquest any continués, ho va passar fantàstic. Jo els vaig dir, no, jo el que m'agrada i l'objectiu meu és que vosaltres us tingueu compte que hi ha altres formes d'ensenyar aquesta matèria i que poden ser transversals
amb altres matèries. I a partir d'aquí és on vosaltres podeu proposar a la ciutat, tant artistes, institucions, perquè puguin aportar coses. Aquesta és la idea. Jo no soy ni el Salvador, ni el único, ni el que tiene el copyright. Jo no, ni ho vull ser.